The Níger és una ONG que pretén ajudar a la població de Níger. Níger es situa al centre del nord d'Àfrica, rodejada per Nigèria, Txad, Líbia i Algèria. És un dels països més pobres del món, ja que la seva situació és molt precària. Tampoc ajuda al clima en el que estan sotmesos. Per això, aquesta ONG ofereix ajuda a aquest país. La dieta es basa principalment en els cereals, en particular mill i sorgo, i en algunes arrels feculentes, fonamentalment iuca. A les zones rurals, la dieta es complementa amb llegums, mentre que a les zones urbanes sol complementar amb hortalisses. La seva alimentació no és gaire saludable, ja que es pot veure en el seu estat físic. Aquesta fundació ha passat en practicar diferents projectes. The Níger proporciona uns microcrèdits cada mes per a que puguin permetre comprar animals i així augmentar el seu poder econòmic. Han construït centres d'alfabetització, escoles o instituts per a joves i adults a la regió de Bomonda. Caracteritzen un projecte anual d'alfabetització als agrupaments de la població més desafavorides del sud de Níger, a les ciutats de Makalondi, Torodi, Bomowanda, Pirnikonin i Dogun-Douchi. Han dotat de minibiblioteques als centres d'alfabetització més petits. El rostre d'aquest nen proporciona un sentiment de tristesa. És un rostre pensatiu que desemboca a una gran pregunta: quin serà el meu futur? Tot això és degut a l'entorn que l'envolta, amb les poques possibilitats que s'hi presenten en comparació amb les que tenim nosaltres.